La residència Sites d'aquí Vic ha celebrat la seva festa major aquest dimecres 7 d'octubre. La festa major va començar molt d'hora al matí amb l'esmorzar. Tot seguit es va fer el pregó de festa major, que aquest any va anar a càrrec de la senyora Pilarín Vallès, que també va participar en tots els actes que es van fer durant el dia. Després d'aquest pregó es va fer l'ofici solemne al menjador amb l'actuació de la coral Arrels. El que intentem és que la festa major es reprodueixi la festa major d'un poble. Llavors tenim el pregó, tenim la missa solemne i després tota una sèrie d'activitats, un bon menjar i després el ball. En aquesta festa major també es va aprofitar per fer la benedicció i la presentació dels capgrossos dels Sites, dels quals podran gaudir tots els residents que hi viuen. Fan cara d'espantats, però perquè us veuen aquí tanta colla i diuen, ui, aquí passa alguna cosa. Doncs no, només els hem de felicitar. Estem molt contents que estigueu avui aquí i també ben apadrinats per la vella. Que la vella porta molts anys. Porta molts anys. Quants anys heu fet? Que és perquè a Vic hi ha molta devoció a Sant Miquel i hi ha bastants que es diuen Miquel i em sembla molt bé que es digui Miquelet, eh? O sigui, ja ens en recordarem sempre. I la Pepa, doncs mira, jo també em dic Josep i també m'alegra que aquest sant doncs, també es continuï amb aquesta tradició. Bé.
aquestes figures, desitjant doncs, que sempre el que facin tingui un sentit i donin una gran alegria a tothom. Vinga. Molt especial perquè hem estrenat els capgrossos de la residència, el Miquelet i la Pepa. Els noms es van escollir en assemblea, es van dir molts noms, però el Miquelet és per Sant Miquel de la devoció que es té aquí a Sant Miquel i la Pepa perquè és el nom que es va decidir perquè per unanimitat van sortir molts, però es va agafar aquest, la Pepa i el Miquelet. Ha pogut venir com a padrí la vella, que de tota la vida aquí és molt conegut i la gent bueno, ha quedat encantada, perquè era una sorpresa, el padrí. Una de les activitats més importants que es van fer en aquesta festa major va ser celebrar els 101 anys de la Júlia Segalés. La Júlia Segalés és coneguda com la Júlia de Can Banyon i va néixer el 7 d'octubre del 1914. La Júlia viu a la residència Saitz des de l'1 de novembre de l'any 1959. Hem de recordar que per aquesta època el centre era per a noies estudiants o treballadores. El centre hi té molts amics entre usuaris i treballadors. És una persona animada, sociable, col·laboradora i activa i té un caràcter molt amable i agradable. Va treballar d'infermera i sempre ha verbalitzat que era una feina que li agradava molt i que la feia molt feliç. Va treballar al primer dispensari de Vic, a la Rambla Hospital, llavors el van traslladar a Can Comella i després a l'ambulatori actual. El seu menjar preferit són canelons i calamars a la romana i, de fet, és el que va poder menjar durant la festa major dels Saitz. Moltíssimes gràcies a tots.